la suma portant-ne. Recordem, una desena són 10 unitats. Aquí tenim una desena de bicicletes. Ara tenim dos grups de 10, per tant, dues desenes de vambes, que són 20 unitats. I les unitats són grups de menys de 10. Ara anem a sumar pas a pas. 38 més 15. Per on començarem? Doncs sempre comencem per les unitats. 8 més 5 igual a 13. I ara com el col·loco? Doncs les unitats amb les unitats i les desenes amb les desenes. El 3 a les unitats i l'1 amb les desenes. I ara sumem 1 més 3, 4, i 4 més 1, 5. Ens ha donat 53, 5 desenes i 3 unitats. Hem repassat les sumes portant-ne. Si vols saber més, subscriu-te a Aprèn Més!